La setmana passada el varen presentar com el gai de futbol de Canostra, però és que també, Maria, és un terrorista. I quin ha estat la seva víctima aquesta setmana? Ha picat per el coll d'en Rabazo, m'assembla, no? Sí, ja s'atreveix amb tot. Amb un dels porters se li ha acudit ni més ni menys que anar a cercar un dels porters menys golejats fins ara els amora d'aquesta categoria en Molondro, és en Juanga. Això ens està fugint de ses mans, eh? Com anem? Avui he vengut en el camp del Collera amb un repte molt especial. Avui li vull marcar un gol en el porter menys golejat de la tercera divisió. No és altre que en Molondro, el jugador, el porter del Poblera. I ho farem aquí, en aquesta secció que es diu Alerta amb en Juanga. Estic molt nerviós, no sé si podré marcar aquest gol en un Molondro, jo la veritat és que ho intentaré. Mira, el míster, el coller, el míster, ve cap aquí, com? Com anem, míster? Molt bé. Míster, és que he vengut aquí en el vostre camp, en el camp del Collera, amb un objectiu. Vull marcar-li un gol en el Molondro, que és un dels porters menys golejats. Juanga, jo no dejaria jo. No. Ja, és el Zamora. Ya. Es complicado, no lo hacen los jugadores, tú lo vas a tener más difícil. Pero no me digas esto, mister. No te quiero desanimar, Juan, pero es una misión difícil que tienes hoy, ¿eh? Bueno, claro. Inténtalo, pero. Gracias, pruébalo, mister. Pruébala. Gracias. Ya está aquí. Aquí está el porte. Molondro, Molondro. Mira acá para aquí, vino. Mira. Com estàs? Bé, com anem? Jo estic nerviós. Jo d'un poc també. Estic un poc nerviós, no? Mira, jo he vengut avui aquí perquè tu ets un dels porters menys golejats d'aquesta tercera divisió del futbol balear i jo he vengut avui aquí a marcar-te un gol. Què t'apareix? Volem menys ho feim, o no? Bueno, com és això que duris tant de gols? Home, que siguis tan bo. Hombre, durar no és que duri molt. Se feina tot seguit, això. Tu pots tenir una natalana, no? Hombre, un poquet, sí. A més també de família, no? Sí, mon pare també va ser porter, el meu germà també ho és. I anàvem fent. Bueno, estàs preparat o no? Sí, sempre estic preparat. A què te marcaré? Anem si veureu. Hem de jugar alguna cosa, no? En un sopar. Un sopar? A sa pobla? A sa pobla. Se menja molt bé, ja, no? Arroz brut. Arroz brut, va bé, està bé. Hombre, arroz brut pel sopar o pot ser un poc feixut? Dinar millor. Sí. Vinga, preparat. Vinga, sort. Vinga. Ai, golats, eh? T'he marcat un golats, eh? Sí, està molt bé. Moltíssimes gràcies per tot. Vull a sa pobla, quan tu vulguis, i diran-ho. Vinga. Vinga. Cuida't molt, crac. Gràcies. Vinga. Quin estil té en Juanga, sa hora de... Jo crec que en Molondro, amb tal de dir millor aquí, ho apanyam una mica si no estarem tota la nit, perquè fiquis gol o... I a més, s'ha guanyat un error brut allà per sa poble, que els fan de bici, de categoria, com dirien els valencians, eh? Crec que no és el darrer error que es guanyarà en Juanga aquesta setmana. Aquí ho deixam. En Molondro, aquest gol d'en Juanga no va comptabilitzar...